del meu món. Del món Segarrià, si em permeteu la petulància. Josep Maria de Sagarra i de Castellarnau. Vaig néixer a Barcelona. És l'hora d'alta nit. Quan no et refies a tu mateix, ni goses donar un pas. L'hora dels canvis, de les malalties. L'hora que es senten els sorolls tan clars. La mare ja no parla. No sospira. No sent arreu un sanglotar tan fort. A la cambra d'Elvira ja s'acostava l'àngel de la mort. I l'àngel ja ha arribat. Per les clivelles ses muins suaus sense remorejar. Toca'm el dit de totes les parpelles, perquè cap ull no se'l pogués mirar. Gent d'amanida i berenar, una donzella espitregada i una cançó que fa plorar. I l'home humil, que a l'altre ensenya un front valent i un ull esclau. I va amb la gorra i l'espardenya i el farceller i el vestit blau. Aquí, jo veig que el món se m'obre, fred i terrible com la mort. I és tan mesquina, i és tan pobra, la campaneta del meu cor. Dels llauders fuig la corrua, i en el meu rostre no hi ha veu, i em puc mirar l'ànima nula sense cap mica de res. I el meu braç s'abandonava i jo no sabia què fer. Més la lluna que ens espia ha desvetllat la mirant i el gall em dona el bon dia. Oh, rei Joan, que les vaques tenen fam! El pissarrellet de neu, cara neix i cara fina, vinyes verdes del meu cor. Fins al cep s'adorm la tarda, blai negre va amb un olor. Aigua penyant i besarda, vinyes verdes del meu cor. Clatell pelut i gorra enfonsada fins al nas. Samarreta de plom? Cul de cabàs. Quatre dents que s'escapen vironeres d'un trosset de bigoti atapeït i ulls amb un pam d'ulleres i unes ungles més negres que la nit. Luard, cos rebaixat, furtó d'esquer. Ai, oh criatura, aquest somriure és tan suau. Té una gràcia si és pura, si és impura, i una punta de verd i de blau. Damunt la malícia i la sorroberia, i la misèria, i la pudor de peix, i la miqueta de dolenteria que surt de tu mateix, i aquest somriure, que és l'enveja del somriure més fi, que és tot un agradolç i una barreja de mossa i de fadrí. Hi ha dues perles a la teranyina. Quina conversa, la pluja i la font. No sents, cor meu, quina pluja més fina. Gardènia, que es bada. No sents, cor meu, quin plorar i quin cantar. No sents, cor meu, quina pau més divina. Si un sabés on les captives, on amagues el que has pres. Però com que quan arribes vas de pressa i no dius res. Com que no ens deixes ni de passada ni una espurra de record. Com que ets tan desconfiada, dolça morta. El teu rostre l'ull no fita, el teu llavi sempre és mut. Sols sabem de ta visita per allò que t'has endut. Per quin amo fas comanda? Qui t'oreix el fel del cor? On tens l'aigua i la vianda? Dolça mort. I amb el gàlic i els veneris d'altres dignes presbiteris. Ni ridículs ni pudents, com ho són amb tants convents. Ni aprimats pels malvicis, com els tenen els novicis. Ni tronats i plens de grans, com els pobres postulants. Ni amb els senyals alarmistes dels ous dels seminaristes. Ni amb un tip i altre dejú com els frares de Sant Bru. Se'n poden contrapuntar amb tots els sants de l'altar. No se'n poden tornar enrere com li passava a Sant Pere. I tenen un toc tan suau com els collons de Santa Pau. Són peces que fan fluir com els de Sant Agustí i poden omplir un cabàs com els ous de Sant Tomàs. I encara sobrant-ne un tros com passava en Sant Ambrós. Tenen aquell tub honrat dels collons de Sant Bernat. No m'arriben fins al cul, com a Vicenç de Paül, i no m'escalden la titola com a Ignasi de Loyola. No em preguen la pastanaga com a Sant Lluís Gonçaga. Hi ha més tall i més tiberi que no els de Sant Felip Neri. No hi ha un món a un tal encert com els ous de Fra Robert.
La qui els toqui amb vehemència, 500 dies d'indulgència. La que els copsi la grandària, fins indulgència plenària. I el cul que no els és rebel, anirà del llit al cel. No té l'església romana cosa més noble i més sana. Ni té l'orde caputxina, peça més pulcra i més fina, disposada a tot servei. Ad majorem, gloria a Déu. Obrim aquesta caixeta i compartirem més moments com aquests. Moltes gràcies.